12:41 minuts i estem en companyia de Ferran Martínez. Ferran, què tal? Molt bon dia. Qui anava a dir? Sí. Encantat d'estar així amb vosaltres. Pues sí, la veritat és que som amics des de fa prou més anys dels que voldríem reconèixer. Sí. Però així estem. I la veritat per una part me va sorprendre la teua decisió de presentar-te a regidor, per l'altra part me vaig alegrar perquè tenint en compte el currículum professional que has portat tu i l'àrea que has elegit, crec que pots fer una molt bona feina. Gràcies. Bueno, conta-li als nostres oients una miqueta qui és Ferran i d'on ve. Pues molt bé, Rafa. Pues, com molts sabran, jo no soc nascut a Gandia, però vaig vindre als 20 mesos i, bueno, vaig anar a estudiar dret. Me vaig deixar els estudis de dret en tercer per una raó fonamental, perquè des dels 14 anys treballava i podríem dir la ganeta de guanyar diners va poder més que les ganes d'estudiar. No va ser l'únic. Efectivament. No va ser l'únic. Jo també em vaig deixar les físiques. Efectivament. La veritat és que després vaig estar uns 10 anys, tu saps que hem coincidit a més en aquesta època inclús en negocis relacionats amb l'hostaleria i el comerç fonamentalment, com a empresari i com a treballador. I finalment en l'any 87 vaig entrar en Mapfre, on vaig estar treballant en successives funcions. Però cap amunt sempre. Sí, no, la veritat és que vas arribar a ser un executiu important des de Mapfre. Sí, vaig acabar, la meva carrera va acabar en Barcelona, sent director general de Catalunya de Mapfre, i bueno, a més, sí, he estat al Consell d'Administració de diverses empreses, en fi, ha sigut una tasca que si m'ho hagueren dit fa 40 anys, la veritat és que no haver apostat perquè m'haver decantat. És una cosa curiosa, però he de dir que he disfrutat molt de la meva vida professional i que jo crec que això a més és essencial, és a dir, que uno disfruten les coses que fa. Pues sí, no, i a més no se t'ha robat mai el melic de tindre que desplaçar-te, de tindre que viure en altres puestos, i sempre acompanyat de la teua benvolguda Isabel. Sí, és veritat. Bé, ara la qüestió està en que t'havies jubilat o estàs compartint encara? No, tècnicament estic prejubilat, no cobro encara la Seguretat Social, però probablement em jubilaré en uns mesos, o era el pla que tenia. La veritat és que no sé massa bé. Havies demanat excedència per a ser regidor? No, estic tècnicament prejubilat. A més, com encara estic, podríem dir, cobrant de l'empresa, per això no he entrat de regidor sense exclusives ni parcials, és a dir, no vaig a cobrar més que les assistències. Molta gent me pregunta i per què no ho necessites, senzillament. Que poca gent pot presumir de tanta honradesa. No, a veure, no. El que està clar és que no eres el regidor que va per el jornalet. Això crec que ja mos ha quedat demostrat. Però en defensa, Rafa, dels meus col·legues, he de dir que hi porta 15 dies, però vos puc assegurar que és un treball dur i que si realment vols que funcioni i estàs compromès, has de treballar de calent. I això jo crec que és un plantejament que ho fan els meus col·legues de partit, ho fan els meus col·legues de govern, i inclús crec que ho fan en l'oposició exactament igual. Molt bé, bueno, has aterrissat en l'àrea de comerç, com a bon executiu d'empresa de seguros tu eres capaç de vendre-li arena a un moro en el desert. Home, tant no sé. Però el que sí que és... Bueno, després de la pequeña broma que m'ha permitit, però és de veres, entens de comerç i entens prou de l'àrea. És una cosa sempre molt d'agrair, que la persona que aterrissa en una àrea sàpiga d'eixa àrea. Això sol ahorrar-te moltes molèsties, sol ahorrar també molts gastos d'assessors i de coses d'aixes, perquè no el fan tanta falta. Sempre fa falta algú que t'ajude, perquè Gandia és una ciutat molt gran i és molta tomaca el que porta la teua àrea. Però bueno,
estàs en comerç i en innovació. Te vull dir, Com es diu? Perquè com que cada legislatura canvien els noms, al final jo no m'ho aclarim. Exactament, es diu polítiques econòmiques, indústria, comerç, innovació i economia intel·ligent és el que han afegit. Si vols t'explique a grans trets... Crec que en la nomenclatura ja mos queda prou clar, Ferran, però sí que m'agradaria preguntar-te quina de totes les àrees la consideres més xarco, més dificultosa. La indústria, quizà, perquè hagi perdut una miqueta el potencial industrial massa fort. Sí, no tant més dificultosa. Mira, el que és més important de tot és l'àrea d'ocupació. Al final tot es resumeix ahí. Nosaltres hem de treballar per a que la gent tinga feina, no? Clar, que per a tindre feina la riquesa i l'ocupació la creen les empreses, per tant tens que acompanyar a les empreses precisament per a que siguin capaços de crear ocupació, crear puestos de treball, i en aquest sentit les estratègies que tens que establir són, per una banda, de veure com apoyes, recolzes i acompanyes en tots els processos de renovació necessaris en el món de la indústria o del comerç, i al mateix temps crees els models de formació i de preparació i els programes d'ocupació per a posar en relació les necessitats de les empreses en les necessitats de la gent que vol tindre una ocupació. Bé, antigament el món empresarial i diguem que el govern o l'Ajuntament com a institució es miraven una miqueta així de reull. Crec que han millorat prou en este camp, no? Per fi creus que s'hagin donat compte que n'hi ha que conviure i recolzar-se? A què te refereixes? Tu saps que antes les empreses en l'Ajuntament... No, i tant, sí. Jo crec que això està completament superat. L'anterior legislatura ha sigut un exemple de col·laboració, pense, és a dir, del món empresarial i l'Ajuntament, a través, fonamentalment, d'esta àrea, d'esta regidoria, però jo crec que en conjunt, no? I jo crec que això és absolutament necessari per al bon funcionament i per a l'èxit de les polítiques econòmiques que desenvolupes. Jo crec que estic convençut, és així, vull dir, hi ha una col·laboració absoluta del món empresarial en les institucions, i en aquest cas l'Ajuntament. Bé, dins de lo que és el món industrial, supon que saps que ara ja no n'hi ha un polígon, n'hi ha diversos. Supon que en els polígonos ahí també hi haurà que buscar aquest equilibri entre lo que suposa la gran superfície i el que significa el comerç del centre de la ciutat. Dos querelletes calentetes en les que tindràs que lidiar. Sí, mira, l'actual govern és molt clar en esta política. Primer, els polígons, respecte a la indústria, és evident que el que hem de fer, el que necessita la indústria primer és una millora notable de les infraestructures. I les infraestructures que poden ser de comunicació, per exemple, les noves accessos que se faran a l'autopista en la zona sud de la Safor, com per exemple altres temes relatius als polígons. Lo del port també no n'hi ha que oblidar-ho, el comerç que també gràcies a aquest magnífic accés que tindrà efectivament. En quant als polígons industrials, la política és clara i a més ho tenim, precisament jo tenia una reunió, crec recordar, la setmana passada, on precisament sentaven les bases ja per a que els polígons Alcodar i Benieto adquirisquen la categoria de polígons industrials avançats, que és la màxima categoria de polígons. Per què? Primer, tenen les infraestructures necessàries per ser només aixina? Una gran part sí, gràcies també al treball desenvolupat en l'última legislatura, però ara falta, ja estem en això, en reunions de treball directe, per aconseguir en un temps raonable, el més aviat possible, obtindre aquesta catalogació. Aquest aspecte
és essencial, primer, per a que les empreses que estan ubicades avui en estos polígons tinguen uns estàndards de qualitat i una sèrie de mitjans per a poder desenvolupar el seu treball perfectament i, en conseqüència, augmentar la seva competitivitat i, en definitiva, poder créixer. I això el que porta senzillament és que, ja d'entrada, les que estan, que es queden i, a més, que creixen. I després, a més, si tens uns polígons ben equipats, pues, resultarà que atrauràs inversions d'una forma més fàcil. Vam arribar a uns extrems fa un parell de legislatures que jo no m'ho podia ni creure, No tenien ni un internet de qualitat, ni wifi ni raca de res, o sea, era algo terrorífic, no? Avui la fibra òptica, per exemple, en el Codar, que és... I la rotonda eixa del nou accés, això segur, està equipat. Però avui ben dita, increïble. El segon aspecte seria veure com s'amplia el sòl industrial, que verdaderament, pues, ja no en Gandia, en la Safor, pues, ja comença a fer falta. Respecte a lo que em deies de la part comercial dels polígons i els centres comercials, pues, evidentment nosaltres tenim la responsabilitat i hem de recolzar a tot el comerç, l'extern, al nucli urbà i a l'urbà. Però sí que és cert que mentre existisquen en el casc urbà una situació de disponibilitat, per exemple, de locals absolutament, home, no vaig a dir enorme, però notable, des de luego, més que abans, doncs les polítiques hem d'estar centrades sobretot en el comerç urbà. De fet, la possibilitat de creació de nous polígons comercials pues, queda el pacte de govern limitada precisament per reforçar, com dic, el comerç urbà, del nucli urbà. Has tingut ja alguna mena de contacte o de reunió en el centre històric? Sí, la veritat és que hem tingut ja, pues que jo recordo, porto escassament 2 setmanes i han tingut 2 reunions molt productives, per cert. Crec que el centre històric està tenint unes iniciatives exitoses, el recolzament també del meu departament, i encara el planejament que estan fent d'accions, sobretot promocionals i comercials, són, com dic, accions molt creatives que van a tindre èxit, i crec que això anirà enfortalint progressivament el comerç, no? Les altres associacions, desgraciadament encara no he pogut calendaritzar allà alguna reunió de les altres associacions comercials. Acaba d'aterrar, efectivament. I capacitat de faena sabem que en tens, que portes moltíssims anys demostrant-la. Sí. Així que per ahí no n'hi ha cap de problema. Parlem de l'Urbalab, parlem de disseny, parlem d'innovació, parlem d'investigació, parlem d'eixes ferramentes necessàries per a que aquest avant tan vertiginós de la tecnologia no faci pols els puestos de treball i que la gent estigui preparada. Saps que tens un molt bon equip allí. Sí. I saps que la tecnologia avança, que és una barbaritat. Sí, efectivament. Com podríem dir. Què plans tens per a aquesta àrea d'investigació? Bueno, l'àrea ja porta funcionant i, a més, jo diria que de forma absolutament satisfactòria en els últims anys. Vull dir, i el que ens falta probablement és donar a conèixer més a la ciutadania el que fem allà dins. No? Sí, senyor. I que sàpigues que este mitjà és el que més es recolza. Això és reconegut per ells i continuarà seguint aixina perquè considera el seu paper de cara a la societat i a l'empresa i als temps que venen fundamental. Clar, efectivament. Ahí l'eix central de l'activitat que desenvolupem, tenint com a nord l'ocupació i tenim com a ferramenta principal la formació, però l'eina fonamental és contribuir al procés de digitalització de la societat, per una banda, en totes les activitats que desenvolupem de forma oberta a la ciutadania i a l'empresa. N'hi ha que preparar-se, Ferran. Sí. Tu ja saps... Tu, com molt bé saps, no és el mateix el que va passar en la revolució industrial, que al fi i al cap del camp se'n van anar a treballar a les ciutats, però més o menys tots tenim feina,
que de la revolució industrial a la revolució digital. Sí, Ojo, que ahí sí que n'hi ha molta feina a fer i molts puestos de treball a salvar. Pues ese és precisament el repte o la tasca més important que tenim en la meva àrea, és a dir, contribuir a aquest procés de modernització, no? I això, com te deia, jo convidaria a la població en general, també a les empreses, de que accediren a la web nostra i a les nostres redes socials, on podran veure una sèrie d'ofertes formatives de primer nivell, totes emmarcades en ese procés innovador relacionat sobretot en la digitalització. És a dir, sí, ara tenim l'ICAMP, no? L'ICAMP, efectivament. L'ICAMP ara és una iniciativa, però ja t'he dit que jo estic coneguent-ho a trompades, com ell que diu, no? Però és que l'àrea teua és telita marinera. És veritat. Jo t'hi diria que ja he pogut viure de primera mà en els pocs dies que porte 3 iniciatives, dos que estan en marxa, i la d'ICAMP que comença el dia 8, comença el dia 8, aprofite per dir que està dirigida a joves i és una manera un tant lúdica d'adquirir formació amb una sèrie de disciplines com des de tot centrat, com dic, en la digitalització, reforçar la seva marca personal, treballar en equip, conceptes de lideratge, o sigui, és molt interessant. Va dirigit a joves, és totalment oberta i poden accedir, i totalment gratuïta, òbviament, poden accedir a això. He tingut l'oportunitat d'assistir a 2 reunions, un curs concretament que és lo de l'ICAMP forma part de l'acord territorial en el qual és un acord en el qual la mancomunitat és la que lidera el procés. I anem millorant les relacions en la sí, home, no? Això és inevitable. De vegades, quan parle d'economia i quan parle, per exemple, de polítiques, per exemple, industrials, no poden ser locals, han de ser per força comarcals. I això ja ens coordinarem, hem de coordinar-nos per desenvolupar polítiques. Ja saps que això va ser una hecatombe, pues sí. Poquet a poquet s'ha anat recuperant el feeling, però encara n'hi ha molta feina a fer. En el programa de govern és un dels primers punts, tornar a la mancomunitat de la Safor, i això ha de fer-se perquè no queda, és que és lògic i el més sensat. No es pot ser un cap de partit i tindre tot el partit en contra, no? Efectivament. Pues escolta, així no és fàcil. Una altra iniciativa que convide a la ciutadania és assistir a lo que es diu el Club d'Ocupació, que no es tracta d'altra cosa que una jornada de networking per la qual s'ajunten empreses i treballadors que busquen un lloc de treball, i ahí s'intercanvien l'oferta i la demanda, i cadascú argumenta diríem, els arguments de l'oferta i els arguments el currículum, en definitiva, el treballador, la seva experiència se fa en viu. És una experiència interessantíssima, exitosíssima. L'última vaig assistir jo la setmana passada, crec que va ser, i bueno, a hores d'ara ja me comunicaven avui que ja hi havia 3 persones dels que assistiren contractades. És quasi sobre la marxa, no? És a dir, d'això és el que es tracta. Efectivament. I l'altra iniciativa, també novedosíssima, interessantíssima, esta no és tant dirigida a la formació i l'ocupació com a contribuir a que el teixit empresarial, en este cas d'indústries tecnològiques o digitals, que en tenim vora 50 en la Safor i no ho sabíem, i escolta, no estic parlant... És el que dius tu, n'hi ha que moure molt el temps de donar a conèixer... Claro, i potenciar-ho i posar-los en contacte entre ells per a fortalecer, que s'estableixin sinergies, i després, això, quan estiguem ordenat, ha de servir de menú d'oferta a les empreses que necessiten a si mateix, per assumir el seu procés de modernització, necessiten proveïdors especialitzats, com són els que hi tenim, i molt bons, així en la Safor. Exactament. Pues aquesta iniciativa també em va resultar sumament interessant. Bueno, hi ha una montonada més. I suponc, bueno, sí, tindrem temps. A partir d'ara ja saps que seré el teu xicle en el monyo. Bueno, en qualsevol cas, suponc que les relacions en la universitat les defendràs a capa i a espasa. Clar, i tant. És fonamental. És fonamental. Bon, Ferran, pues, tenim que anar ja a l'informatiu nacional
el desitja molta sort en esta tasca. Gràcies, Rafa. Benvingut al món de la política. Sí, I sabem que criteri i visió de futur en tens. A partir d'ahir ja depèn de tu. moltes gràcies, Rafa.